Bon dia. El degà de la Junta de Caixers Senyors de Sant Joan ha mort aquesta matinada al seu domicili de Ciutadella, aquí al Palau Olivà, quan tenia 99 anys. Feia 25 anys que era el caixer senyor més antic. De fet, va sortir a les festes de Sant Joan, les va presidir l'any 1936 i 1939 abans i després de la Guerra Civil. Però José María de Olivar també era molt estimat a Ciutadella per altres motius. Va ser batle de la ciutat entre l'any 1965 i 1971. Va promoure la construcció de l'actual escorxador i la seu del Club Nàutic. A més, va ser fundador de la Cooperativa Agrària Insular, l'actual Coinga. L'any 2005 va ser distingit amb el Premi Ramon Llull. Demà a les 7 del capvespre tindrà lloc el seu funeral a la catedral, però avui migdia dos dels seus nebots ens han descrit la seva figura. Tots dos els recordareu perquè van ser caixers senyors fa molt poc, el bienni 2012-2013. A nuestro tío José María lo recuerdo como un gran señor, como una gran persona que ha dado mucho, no solamente a su familia, a su entorno, sino también ha intentado luchar por darle beneficios a la ciudad, a Ciudadela. Ha volgut ser garantia de continuïtat de les festes amb bastant d'èxit. Ja des de fa molts anys estava promocionant els costums, que es mantinguessin els costums de les festes. El següent caixer senyor més antic és José Manuel Saura, que ocuparà el lloc de caixer senyor degà dins d'aquesta junta. Així ho marca la tradició oral de les festes de Sant Joan, una tradició que la majoria dels ciutadellencs volen mantenir. Ja veurem qui és el nou degà, perquè el nou degà toca ser el caixer més antic de tots els que hi queden. Toca ser molt d'aix seguint la mateixa tradició. I tal que ara no s'hauria de canviar res. No sé si ells tenen un substitut o segueixen la tradició.